Entrem en la classificació dels bacteris en funció de la forma, del tipus de paret i de tipus de nutrició, perquè està així catalogat. Així és molt senzill. I nosaltres, si anem a classificar-los en funció de la forma, que s'ha carregat, segons la forma que tenim aquí al costat, poden ser cocs, bacil, vibrions, espirils i espiroquetis. Els cocs són redonets. Poden estar sols o poden agrupar-se de dos en dos, diplococs, o poden fer cadenes, streptococs, o poden fer sarcines, és a dir, agrupacions en bolsetes, però ens quedem en els cocs. Aquí podem trobar alguns que provoquen malaltia. Ahir vam posar un, l'Staphylococcus aureus, que és el que sol col·locar-se sobre la pell i pot crear infeccions, i tipus d'estreptococcus que també produeixen malalties. Els allargats, els bacils, els que teniu ahir amb el número 2, són allargats, són cilíndrics, i aquí també tenim dos descanyeros. Solen formar en dos pores i que són molt resistents. Per tant, i entre ells, ahir tenim un Clostridium tetani, per exemple, és el que està en la terra, mig del carrer, aquí en terra, en companyia d'un ferro rovellat, el Clostridium tetani ja sabeu que produeix una malaltia que és tetani. Bé, després els vibrions són, si es mireu ahir que estan en el número 3, es diuen que tenen forma de coma, són xicotets un poc curvats, entre ells ahir el conegut és el Vibrium cholerae, que és el que produeix. Espirils tenen forma en hèlix i després les espiroquetes tenen forma d'espiral. Mireu el 5, ara vos el marcaré perquè des d'ahir. Este d'aquí seria un espiroquete. El 4 seria este. Són molt parecidos. Ahí tenim un que produeix una malaltia molt canyera, com sabeu que és la sífilis, el treponema pànicum, que és el que produeix la sífilis. Per tant, d'aquí el que heu de saber és, si us pregunten, diguin la classificació dels bacteris en funció de la seva forma, cocs, bacil, espirils, vibrions i espiroquetes. Si diuen, segons el tipus de paret bacteriana o segons com és aquesta paret bacteriana o segons els resultats que donen quan es tinyen
es parla de bacteris gram positives i bacteris gram negatives. La gram positiva, recordeu, és aquella en què la tensió de gram dona positiva. I dona positiva és que dona, com diu ahir, un coloret un poquet tirant a violeta. Si dona negativa és que dona un color roig i aleshores diu que aquests bacteris són de gram negativa. Les gram positiva tenen diverses capes de peptidoglicà, no tenen membrana externa i per això es deixa fixar la preparació, es deixa fixar la tinció, mentre que els altres només tenen una capa de peptidoglicà i damunt tenen aquesta segona membraneta i per això impossibilita que es fixe el colorant i dona la tinció gram negativa. Si per contra ens diuen classificació en funció del tipus de nutrició, aquesta ja no la passem perquè la que hem vist ahir, lo d'autòtrofes, heteròtrofes, dintre d'autòtrofes si són fotoautòtrofes o són quimioautòtrofes, i dintre d'heteròtrofes si són fotoheteròtrofes o quimioheteròtrofes. Llavors vaig dir que amb la idea de donar-vos aquest tema clavat conforme està demanat en selectivitat o en les orientacions de segon de batxillerat, doncs vos la posa d'aquí perquè ho vegi, que és el mateix que vam veure allí, tornat a repetir aquí. En un altre exemples, per si vos resulta més fàcil. Hi ha un grup en el qual es diu, s'ha de parlar un poquet d'ells, que són les cianobacteris. Abans, recordeu que se'ls coneixia com a algues verblavoses o cianofites. Avui en dia ja han passat al grup dels bacteris, i aquests són cianobacteris. Recordeu que els cianobacteris tenen unes característiques que es diferencien dels bacteris fotosintètics. Per què? Recordeu que els bacteris què tenien de pigment? La clorofila o una cosina germana? La bacterioclorofila. Aquí no tenim bacterioclorofila, tenim la clorofila A i altres pigments que són els que li donen les cloracions, que és les ficobilines, i dintre de les ficobilines una que dona color blavet, que es diu cianos, és blau, per això es diu ficocianina. Diríem de la barreja de la coloració que dona la ficocianina i la ficoeritina, que és de color rogenc, doncs dona aquest color verd. Bé, si tenen clorofila A, què és el que passa? Que aquests sí que fan ja una fotosíntesi en la qual s'allibera oxigen. Recordeu que quan hi ha una diverses vegades en aquest any, també l'hem passat en Pepe, recordeu que aquests organismes són els que se suposa que van fer. Són els responsables de què? La presència d'aquests organismes fa milions d'anys són els que responsables de la formació d'oxigen i l'aparició cada mes d'oxigen en l'atmosfera, ja que van fer ja una fotosíntesi en la que s'alliberava oxigen. Bé. Doncs només en que sapigueu això ja és suficient. Bien, saltem un gran bloc ja, recordeu que estàvem en la divisió anterior, ara ja passem als eucariotes, eucària. És a dir, ja ens oblidem d'aquests organismes que no hi havia nucli verdader, i ara, eucariotes, i ara passem ja en els eucariotes, en els virus que no són cèl·lules verdaderes, i passem ja als microorganismes eucariotes. Tornem a recordar aquí que hi ha una gran varietat de microorganismes eucariotes i tornem a recordar el que vam veure al principi. Cèl·lula eucariota animal amb nutrició heteròtrofa donen lloc als protozous. Si no tenen nutrició heteròtrofa, sinó que són autòtrofs, parlaríem d'algues. Algues microscòpiques perquè estem parlant de microorganismes. Si en vez de cèl·lula eucariota animal parlem de cèl·lula eucariota vegetal, tenim en cèl·lula animal l'única heteròtrof són els protozous. Si passem a les cèl·lules vegetals, tenim, si tenen clorofila, són les algues,
I si no tenen clorofil·la, aquí coneixem els, per almenys d'estos que coneixem més. Coneixem els fongs, mos, i els rens, els llevats. La diferència entre uns i altres probablement ens costa de recordar. Fixeu-vos que la diferència és els mos, les floritures en castellà, en valencià. Les floritures, la diferència que hi ha entre les floritures i els rens o les levadures seria que les floritures són pluricel·lulars i tenen una espècie de fils que es diuen hifes, mentre que els rens, les levadures o els llevats són unicel·lulars. I tindríem aquí els rens. D'estos, recordeu, vam parlar fa poc d'algo, no? De les levadures, de res. Vam parlar fa poc dient que s'utilitzaven també en... Com? L'enginyeria genètica. Perquè tenia una característica que era que són eucariotes, i es va haver confusió en eucariotes, però a diferència ens venia molt bé treballar en elles perquè eren eucariotes però com? Doncs anem a veure un poquet dels protozous. Els protozous són, com diu, microorganismes formats per una sola cèl·lula eucariota animal i, per tant, heteròtrofa. Veig coneguts que tenim aquí. Alguns els coneixeu, altres, evidentment que no. Però tots heu sentit parlar de la meva. Tots heu sentit parlar d'aquest microorganisme que té forma de sabateta o de plantilla d'una sabata, que era el paramèsis. Uns que es que vau fer el laboratori, un que pareixia una floreta en molts pelets que es movia i capturava. És la vorticela. Ameba, paramèsis, vorticela, radiolaris i foraminífers ja no tant. El que produeix la malaltia del paludisme, tots això són protozous. Ja més endavant hi ha una classificació. Per tant, ens quedem en que els protozous són microorganismes eucariotes de nutrició heteròtrofa. Perdó? Heteròtrofa? Heteròtrofa. Què significa heteròtrofa? Sí, ahí hi ha un... Això està canviat. En la primera està rectificat. Els protozous són heteròtrofs. Bien. Ara que són unicel·lulars, aquí pregunta, diferència entre els protozous i les algues unicel·lulars? Fixeu-se, és una sola cèl·lula eucariota vegetal i evidentment que nutrició autòtrofa. Les algues es definien com a organismes eucariotes talofítics. Talofítics, l'organització de talo, se'n recordeu de l'any passat quan ho veurem primer, talo no era un nucli vertebrat, no tenia un teixit vertebrat, no sona? Quan recordeu que l'any passat? Aquí vos ho torno a posar, es designen organismes que no tenen vertaders teixits i no tenen vasos conductors conforme nosaltres estem posats a sentir parlar de les plantes. Recordeu el xilema i el floema. Aquí no n'hi ha. Dintre d'aquest grup de microorganismes posaríem les algues unicel·lulars, també anomenades protofites, i que anirien en contraposició a les que són ja pluricel·lulars o monoianes. Bien. Exemples. Ja vos he posat ahir dos tipus, que són els que heu de recordar. L'eugolena i les diatomees. Les diatomees eren eixes que algunes tenen forma de caixeta de placa de Petri i altres tenen forma més allargadeta. Algunes tenen forma, el que tenen és una i l'altra barbeta és més gran i fa com si fos una caixeta. Unes són aixines, altres són més
Bien, per tant, protozous, algues, i ara anem a fongs, que poden ser floridures, hongos i rens. Ojo que aquí no parlarien dels bolets, perquè no és microscòpic, estem parlant dels microscòpics. Quina característica tenen els fongs? Recordeu, la característica que tenen és que no poden fer fotolípids, són heteròtrofs. Però tenen altres peculiaritats, que és que la paret cel·lular està formada, fixeu-se, per cel·lulosa i quitina. La quitina és una substància que està present en els animals. En què en concret? No. La quitina. És un polisacàrid present en l'exoesquelet dels artròpodes. Bé, clar, com que són organismes que són heteròtrofs, no fan la fotosíntesi, per tant han de viure a costa d'altres. Com ho poden fer? Doncs com tantes vegades, és a dir, poden ser sapròfits, alimentar-se de matèria orgànica morta, poden ser paràsits d'altres organismes als quals fer problemes, o poden viure en simbiosi, per tant, obtindre un benefici un i l'altre. Bien. Bueno, ahí nos pregunten, quina diferència hi ha entre tots estos? La diferència resideix, com ho hem dit, els monos, les floridures, són pluricel·lulars, fornífers, mentre que els rens són unicel·lulars. Típics d'ells. Exemples. Si nosaltres mirem aquí, en microscopi, una floridura, el típic del pa, Topus nigrans, crec que es diu, aquesta peluseta que fa el pa quan es floreix, si posem un poc de pa i un poc d'aigua, deixem un poc, uns quants dies, ens crea una peluseta que si mirem en una lupa, està fent. Podeu poner ahí la hifa i estos això d'aquí i aquesta peluseta que us dic jo que acaba la punteta seria això. En canvi, si nosaltres mirem un ren, ahí podem veure com es multipliquen. Fixeu-se com van dirigint-se molt ràpidament, per això s'aceleren, però veieu, són unicel·lulars i en molt poc temps es revisen. Ja tenim, per tant, les diferències entre uns i altres. Exemples d'uns i altres. Doncs així també en coneixeu alguns. Com us he dit, el pal de Topus nigricans seria aquest. El penicillium, sabeu que aquest és famós perquè este i el de cos germà, l'Aspergillus penicillium també, entre ells van fer, d'això es podia treure la penicil·lina. De la micorriza, vos sona? Que intervenen units a arrels d'algunes plantes i viuen en simbiosi, subministrant nitrogen, per exemple. Després, altres que provoquen malalties, d'estos que serien paràsits, la tinya, el peu d'atleta, serien d'aquest estil. I exemple dels altres, de levadures de rens, de llevats, seria un el que produeix la cervesa, per exemple, el que fa la fermentació de cervesa, el Saccharomyces cerevisiae, seria aquest, o el que fa el pa, o alguns que provoquen malalties sobre la pell, el Candida albicans, seria d'això. Ara aquí hi ha una gràfica. Jo aquí no vaig a estendre'm per a res, només teniu en cada un, teniu, per si voleu saber més, no me que us poseu damunt del bocadillet vos mirar coses que podeu saber. Jo no
vaig a preguntar cada un quines malalties produeix, perquè no es pregunta tampoc en els exàmens. Com la pregunta que es pot fer és digues exemples de virus, bacteris, protozous o fongs i les malalties que poden produir, sense entrar en detall en què consisteix. És interessant que normalment vos sapigueu almenys dos de cada tipus. I aquests dos és interessant que sapigueu un poc de quina malaltia es tracta. Per tant, no ens anem a buscar-nos malalties d'estes que siguin difícils de recordar, entonces piquem sobre aquelles que siguin més o menys interessants, o que sapigueu ja alguna cosa. De malalties provocades per virus, està clar que sé que la grip està provocada per virus, sé que la sida igual, la verola, la pallola, el sarampió, la ràbia, la pòlio, tots aquests malalties provocades per virus. Repeteix, si vull saber més, pique sobre elles i ja està. Bacteris i malalties, d'aquí quines sé que són importants i que he de conèixer. Doncs bueno, n'hi ha algunes que són fàcils de recordar. Per exemple, de dalt per avall, còlera provocada per un bacteri. Després, altres conegudes, mireu, malalties que sempre volen dir de transmissió sexual, doncs eixes, fixeu-se, la gonorrea, la sífilis, totes eixes dos, per bacteris. El tetanus, el Clostridium tetani, eixe també per aquí. La tuberculosi, bacilo de Koch, el famós bacil de Koch, és també malaltia digestiva. De protozous, n'hi ha menys, però aquí una que no podem oblidar és la malària. La malària ens pareix que sempre ha sigut, o la tenim vista com una malaltia típica de les zones d'Àfrica, però la malària aquí va ser terrible durant una època en la que moria moltíssima gent. Quan no hi havia higiene suficient i quan es sembrava arròs en la zona d'Almassora, l'arròs, en vez d'entrar l'aigua, com es fa en els llocs on es fa arròs, entra l'aigua per un costat i per un altre es manté aigua bastant però no es deixen passar tant, doncs era un lloc on els insectes, els mosquits anaven allí, ponien els ous, hi havia malalts de paludisme o malària com mateix i picaven. Llavors ningú volia anar a treballar en els arrossars, per exemple, de Borriana sobretot, en Borriana passava això. Fins a tal punt que, per exemple, anar a treballar en els arrossars de Borriana es pagava més del doble i el triple que en un treball de la zona d'aquí. Però és una de la campanya. Sí, però clar, es moria moltíssima gent. Hi ha estudis, hi ha relats en els quals es diu que la campaneta no parava de tocar a mort en molts dies en aquests pobles. Bien, la malària, el somni, estan ahí. I com a fongs, almenys dos que tots heu sentit parlar d'ells, el peu d'atleta i la famosa tinya, estan provocades per fongs. Entonces, repetís, tingueu sempre com a mínim dos tipus de cada un d'estos i les malalties que produeix. I explicar un poc, si sabeu, això ho heu de tenir present. Bé, els microorganismes fan o tenen una gran importància en els cicles dels, o d'alguns, o de tots, els elements químics. Què és el que sabem ja de moltes vegades? Que un determinat element químic que està com a matèria inorgànica passa a orgànica i, clar, el que no podem fer és anar a acumular aquest material en la matèria orgànica. Al final no tindríem matèria inorgànica. S'ha de tancar el cicle. Això crec que és que esteu fent sense la terra ja ho heu treballat, no? Entonces, què és el que passa? Que ahí és on intervenen bacteris i fongs tancant el cicle d'estos elements químics. I de manera que entra per productors, va passant a diferents tipus de consumidors i retorna allí. Aquí nosaltres ens han exigit que donem tres grans tipus de cicles. El cicle del carboni
l'atmosfera és fixat mitjançant la fotosíntesi. Mitjançant la fotosíntesi, com veieu, entra les plantes allà o entra a través de les algues. Què és el que passa? Que mitjançant la respiració, aquest CO2 retorna a l'atmosfera. Però què passa? Que part d'aquest carboni passa dels productors, anirà passant als diferents consumidors, als animals, pot passar. Però tenim una part d'aquest carboni que serà atacat per els descomponedors. Quan es mor una planta, quan es mor una alga o quan es mor un animal, aquest carboni és atacat, aquesta matèria orgànica, la qual hi ha carboni, és atacat per els anomenats descomponedors. I aquests descomponedors què poden ser? Poden ser bacteris, poden ser fongs. Què és el que passa? Que com podem veure aquí, és fixat, per respiració pot tornar, però també pot ser transformat mitjançant diferents microorganismes i pot transformar-se en què? Una part pot transformar-se en petroli o en carbó. I pot estar durant molt de temps aquest carboni segrestat, entre cometes, formant part del carbó, formant part del petroli. Només quan és utilitzat per l'home i fa la seva combustió, allà en el cotxe d'allà o en les xemeneies d'allà, tornarà després en el procés de combustió a l'atmosfera. Què és el que passa amb qualsevol cicle? En algunes ocasions el carboni fàcilment retornarà a l'atmosfera, aquell que nosaltres en la respiració tornem immediatament, però altre, quan es mor la planta, com veiem, els bacteris descompondran tant de la planta com de l'animal i d'esta manera una part en la seva respiració tornarà per amunt, com veieu, a l'atmosfera, altre formarà part d'això. Es repeteix el cicle més senzill, els altres dos són més complicats, però si ens preguntem